Bé, hi ha diversos factors i jo crec que tots ells són molt importants i per tant segur que ens n'oblidem alguns, però en primer lloc estem en un entorn, les ciutats són espais altament artificials, molt artificials, i que el que estan fent és allunyar la població d'allò que és el nostre entorn natural. Per tant, cada cop hi ha més una separació entre quina espècie som, per què estem preparats i allò que realment estem fent amb el dia a dia. Per tant, el que hem d'aconseguir és que els patis, els entorns escolars, recuperin una mica allò que és adequat, allò que és propi de la nostra espècie, aquell context en el qual nosaltres estem ben situats, estem còmodes, ens movem amb naturalitat, perquè això ens ajuda després també a fer que la ciutadania, la població, realment estigui molt més adaptada, tingui més capacitat de sociabilitzar, de reflexionar, d'estudiar fins i tot. Per tant, absolutament adequat en un entorn escolar. Cal, en primer lloc, que siguin les responsables de posar en coneixement, de posar tots els coneixements que tenim, totes les experiències que tenim, donar-les a conèixer no només a la ciutadania en general, sinó en la comunitat educativa, en el professorat, a les famílies. Però en segon lloc hem de ser pioners, hem de ser els primers en actuar. No podem esperar que actuïn empreses privades o que actuïn les escoles pel seu centre, sinó l'administració, en el marc de les seves competències, a cada nivell, ha de portar a terme accions que corroborin, que posin de manifest i que serveixin fins i tot de model exemplificant de cap a on hem de portar la ciutat, l'entorn escolar, el pati de l'escola, fins i tot les aules, les cobertes, els consums energètics, etc. Per tant, té una responsabilitat ineludible de ser la primera a portar a terme proves pilot, a posar-les en marxa, a assegurar-se que funcionin, a corregir fins i tot les mancances que hi hagi, perquè aquestes actuacions després puguin ser replicades no només per les pròpies administracions, sinó en general per tots i cada un d'aquests entorns escolars. La ciutadania és molt important, que obrim tots la ment, tots som ciutadania, tots hem de ser capaços d'escoltar, d'aprendre, d'intentar entendre per què es fan les coses. Quan no ho entenem, fins i tot preguntar al nostre entorn, de manera que aquest coneixement o aquests aprenentatges siguin col·lectius. No ens serveix de res que tots i cada un de nosaltres sapiguem molt d'un tema, però anem tots per separat. Hi ha persones que saben molt d'energia, hi ha persones que saben molt d'educació, hi ha persones que saben molt de biodiversitat, i el que ens enriqueix justament és aquesta posada en comú de totes aquestes persones i de la ciutadania en general. Això és aplicable tant des del punt de vista professional com des del punt de vista familiar, personal, a l'entorn escolar, a les botigues de barri, a l'autobús, quan pugem a l'autobús. El que es tracta és de generar una nova cultura de les ciutats que faci que realment les ciutats siguin espais molt més amables, molt més habitables per a les persones, i això és una eina importantíssima que tenim per intentar pressionar una miqueta, accelerar l'adaptació al canvi climàtic. Per desgràcia, els esdeveniments negatius van a un ritme frenètic. Per tant, el que hem de fer és generar situacions, entre tots, generar situacions en què ens adaptem molt més ràpidament del que ens seria còmode o seria natural que féssim.